La penya esportiva té la tercera divisió a les seves ordres. Ahir posà el Constància tercer classificat. Berto Suárez, al minut 73, avantatjava els de Santa Eulàlia. Els inquiets, sense Biel Guasp, tota la segona part, no pogueren amb una penya on Aparicio també que va expulsat. Els pitiusots són líders a 5 punts de l'Atlètic Balears, tot i guanyar 1-0 Sant Rafel. L'Alió, sense problemes, s'endugui el Torça Braç en l'Independent, que ja s'ha enfanyat al vagó dels problemes juntament amb l'Atlètic Ciutadella. Els menorquins, que pareixien desahuciats, s'aferraren a Sant Antoni per guanyar per la mínima el Llosetí amb el gol de Rafael al minut 3. Els xavals estan fent un miracle, perquè jugant 12 jugadors, amb la dinàmica que estem treballant i de més, pues el que fan al terreny de joc és importantíssim. Ara també sembla bona guerra de Sant Antoni, no? I allà de Sant Antoni, penso que Sant Antoni ens ha ajudat una miqueta. L'Alcudi ha deixat passar l'ocasió de ser tercers davant el Ferrioler. Els de Pep Barceló volen posar la seva candidatura damunt la taula, guanyant el Constància dissabte que ve. Un punt més és el que ha sumat el Binissalem, que amb 35 és a 4 punts del play-off, a l'empatar 1 dins el Mercadal, en un partit on Rosselló Tudela aturà per polèmica 15 minuts del partit. A Sa Pobla, el Ferreries encadenà la segona derrota després de 5 bons resultats. També cau fins a la 13a plaça el Santanyí, que no aixeca el cap, perdent dins l'Arenal. I per poc està fora del descens l'Esporles, que s'endugué una panera de Campos, de moment saldat. Ben al contrari que el Collera de Fulgencio, que és darrer, tot i empatar amb el Montuïri.